Bon dia, som en Marc i avui, en representació del col·lectiu veïna, direm no vull pagar en el peatge del túnel de Sóller, perquè no volem pagar un dels peatges més cars de l'estat espanyol que fa anys que està sufragat. I a més, un altre motiu de pes és que des de fa més d'un any i mig el veïnat de Sóller, Fornalutx i Escorca no percebem per part del govern balear la subvenció del túnel. Ara ja estem arribant. Hola, bon dia. No vull pagar. No vols pagar? No. No pot tornar enrere. Home, sí. Tu ho has dit, no pot tornar enrere. No sé, no, però no vull pagar. No podeu obrir la barrera. No, clar que no tornes enrere, tio, però que quedes jo. No pot obrir la barrera. Jo? No, no puc obrir enrere. Esperarem. Bé, ja sabeu una mica d'acabar. Estem fent una mica de la campanya de prou peatges. Home, paga no tornes enrere, no hi ha altra opció. Això no és una opció que hi ha. O cridar a Guàrdia Civil, també és una altra opció. Home, nosaltres també la podíem telefonar. No sé, vull dir. El que vulgueu, ja vinc a dir jo. El que vulgueu, home, paga no tornes enrere, cridar a Guàrdia Civil, no podem fer opció. No sé, esperarem una estona. Poseu en Twitter. José, aquí tengo un coche que no me quiere pagar, ni quiere dar marcha atrás, ni quiere pagar. No puc donar marxa enrere. Ara ja? Que no quiere, que me dice que no. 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 Bé, estem esperant aquí, no volen obrir la barrera. I tampoc donen l'opció d'aquest casta, així que esperarem. Final, que és Guàrdia Civil, pagaràs enrere temporada multa. Yo me da igual. Ja me da igual. Yo no tengo cap problema. Ara que desde aquí yo me conviene de bio y pasaran por allá el coche, ¿no? ¿Qué te compras usted? ¿Oh? Conviene de bio. Fierro, ¿no? Vale, vale. ¿Cierro? No cierro. No cierro, vale. Bé, ja duim una sèrie de minuts aquí, molt volen fer marxa enrere i seguirem. Hola, sí, què passa? Hola, bon dia. Bon Què dia. tal? No vull pagar. Bueno, podes passar, podes fer enrere. No puc fer enrere. Bueno, quan se'n vagin els cotxes podes fer enrere. Bé, com veus, les ordres que tenen aquí a Mallorca és de no obrir baix cap consideració a la barrera i fer marxa enrere i deixar passar. Nosaltres ens tenen aquí retinguts, tenim uns contos darrere que ens impedeixen fer marxa enrere, tots els operaris dels peatges estan mobilitzats, nosaltres seguim aquí esperant. Ja duim un bon grapat de minuts esperant. Joan, sense aturar de gravar, pots telefonar a SU2 per dir que ens tenen aquí retinguts? Sí. Dius que estem aquí, retinguts, amb un con a darrere i estem aquí bloquejats amb el cotxe. No.
Hola, bon dia. Telefonant perquè estem aquí retinguts en el túnel de Sóller, en el peatge, perquè no ens volen obrir la barrera. Tenim un cons a darrere que no ens deixen ni fer marxa enrere ni podem fer marxa endavant perquè no ens obrin la barrera. Estan retenint aquí de forma il·legal. No hem pagat i no tenim intenció de fer-ho. Telefoneu a la Guàrdia Civil, que passin, que venguin a... Val, d'acord. Duim 15 minuts aquí aturats i segueixen sense cap voluntat d'obrir. Han telefonat a la Guàrdia Civil i la Guàrdia Civil ja en tenen constància i ara vendrà el personal de la conselleria fins aquí, en el peatge, el túnel de Sóller. És prou evident que no saben què fer. Estan aquí com es tenen aturats i estan demanant plegades, no saben què fer. Sabeu que som els primers insubmisos a pagar el peatge des que s'ha iniciat aquesta campanya i estem aquí esperant. Bé, duim aquí més de 20 minuts, duim els 4 llums posats, ens tenen aquí retinguts una vegada més i no sembla que de moment tingui intenció d'obrir. Telefonant per segona vegada a SU2 perquè no hi ha cap resposta i estem aquí retinguts il·legalment en el peatge del túnel de Sóller. Hola, bon dia. Hem telefonat fa una estona perquè ens tenen aquí retinguts en el peatge de Sóller, del túnel, i bé, han dit que enviaríem un responsable, però de moment no ha hagut ningú a parlar amb nosaltres ni res, i estem aquí retinguts. Estan retinguts. Com? Sí, hem telefonat fa una estona. Hola, bon dia, què tal? ¿Qué pasó aquí? ¿Qué problema hay? Que ens tenen aquí retinguts, que ens tenen aquí en la barrera davant i es com darrere i ens tenen immobilitzats. ¿Tiene algún problema el vehículo? ¿Con el vehículo? No, no hi ha cap tipus de problema, simplement no ens deixen passar ni per davant ni per darrere. No les dejan pasar para atrás. No, ¿Y pagar el peaje? no volem pagar. No pueden pagar. No volem pagar. ¿Me lo puede en castellano? Ha vengut aquí la Guàrdia Civil i ens demana per què no hem volgut pagar i ara ens ha pres el DNI i ens demana la informació del cotxe. No sabem si volen interposar una denúncia o avisen que vendrà la grua a recollir el cotxe, però bé, nosaltres seguim. ¿Podemos hacer el vehículo? Sí, ningún problema. Vamos a hablar usted y yo sin que nos estén grabando y eso, ¿vale? Fan sortir de fora perquè no volen que els gravem. I bé, ells són l'autoritat de moment amb això. Bé, la Guàrdia Civil aquí de cap manera volen obrir el peatge i amenacen en avisar la grua i a tancar. Per part del túnel s'han tancat en banda i ens diuen que tornem marxa enrere o que ens posaran una sanció, una denúncia. Se retiren. I nosaltres també. Han causat un bon embòs, han passat 2 vegades sense pagar el peatge i ara anem a interposar una denúncia davant la Guàrdia Civil Per retenció. per retenció il·legal.